unes botes de futbol que sempre me les personalitzen un poquet i fique també l'escut del poble que sempre m'acompanya allà on vaig. Simplement donar-les les gràcies a tots. Jo sé que sempre esteu al meu costat, que sempre que penso en Artana penso en tota la gent que me dona ànims, que dins del camp això jo ho sent molt i estic molt agraït de cada vegada que vaig per el poble, algun passeig que pegue per ací per el poble, la gent que me topa sempre me felicita, me dona ànims i això per mi és molt important, sentir el recolzament del teu poble en el que t'has criat, que estàs vivint tota la vida en ell i saber que les persones que viuen en el poble estan al teu costat, doncs per mi és el més gran i el més bonic que tinc. Si no hi ha res, gràcies. Una gran satisfacció. Com a Villarreal i com a president del Villarreal, per mi és un orgull que tu estigues així, que sentis que és el color del Villarreal, el que han patit i patirem encara molt, però anem a disfrutar molt que és el que ens queda i així anime a tot el poble d'Artana a que vaig a apoyar al Madrigal, a Bruno i al Villarreal. I donar-te moltes felicitats. Gràcies. Perquè el poble d'Artana te vol. I serà tu. Tenia algú que té una idea rara i després t'hi diu, i la placa? Dis-me.